Papa Bear. Metamorfosi d'Imhotep. Al començament, Horus, el déu fecund de llum, i Set, el déu del mal, es disputaven el poder sobre Egipte. El tribunal dels déus va prendre una decisió. Van condemnar Set a l'exili i Horus es va convertir en el primer faraó. Llavors, durant 2000 anys, els faraons es van anar succeint. Però Set va preparar la seva venjança. Refugiat en una malèfica piràmide negra d'Ombos, va empresonar Horus dins d'un sarcòfag màgic. Egipte va perdre el seu déu protector i des d'aleshores ha viscut sota l'amenaça de Set i del seu servidor, Aker. Fins que un dia en Papir, un jove pescador escollit pels déus, porti a terme la seva missió. Trobar la porta d'Ombos, alliberar Horus i tornar la pau a Egipte. Saqqara. Allà, a la riba del Nil, el llegendari arquitecte Imhotep hi va construir la primera piràmide d'Egipte, la tomba del gran rei José. 15 segles després, és també a Saqqara on el faraó Merenre ha de superar les proves sagrades de l'Hepset, la cerimònia que ha de renovar la legitimitat del seu regnat. Les proves de l'Hepset no determinaran la continuïtat del teu regnat, Merenre, sinó la seva fi. Endavant, Assat, diable de Set, que s'acompleixi la voluntat del teu senyor d'Ombos. Aquesta vegada tampoc. El sol ja està ben alt, Papir. I et recordo que ens havies promès que seríem a Saqqara abans del zenit. Jo no he promès res, només he dit... Que mentider, tia! Ens havia jurat que no ens havia jurat que seríem a Saqqara quan hi arribés l'estàtua. Bé, d'això, potser jo... Quan hi arribés l'estàtua, sí. Però se suposa que no hi arribarà abans del capvespre, oi, Imhotep? Bé, en principi sí, però amb els corrents, la brisa, potser hi arribarà més d'hora o més tard. Ah, veus com tenia raó? Auxili! Ajudeu-me! Ajudeu-me! Ah, de pressa! Ajudeu-me, auxili! Veniu, ajudeu-me! Allà! Un cocodril! Un cocodril blanc! Oh, no n'havia vist mai cap! De pressa, de pressa! Auxili! Ajudeu-me! Papi! Blanc és el senyor dels aiguamolls, Papir. No li facis mal. A canvi, jo, Sabek, el déu cocodril, et prometo ajuda i protecció. S'ha desmaiat. Per sort, la ferida no és gaire fonda. Aquest emplastre li hauria d'anar bé. Oh, mireu! És increïble! Per Horus!
El teu pare, Teti. Seria el teu pare. Parisis, és veritat. Com pot ser que se li assembli tant? Imhotep, l'arquitecte d'aquesta piràmide, era més que un constructor. Era un geni. Com m'agradaria semblar-m'hi. Es deia Imhotep, igual que tu. Pots tenir esperances. Tots dos es diuen Imhotep. Però aquell Imhotep era un geni i el nostre amic Imhotep només és un aprenent de geni, de moment. Excepte aquesta imatge que et representa com a testimoni de la fidelitat dels sacerdots de Memfis, senyor. Especialment de la meva, malgrat els meus errors del passat. Per fi ets aquí, Teti. No et sembla que la princesa Reba del tron hauria de ser al costat del faraó a la vigília del jubileu? Ens ha endarrerit un incident, pare. Però ara ets aquí. Això és el més important. Senyor Dombos, que l'ombra de les teves nuvolades cobreixi el cel i el sol. Que demà el faraó ja no sigui faraó. És l'alè de Set. Orra, Déu de la llum, protegeix-nos. Mireu! Mireu l'estàtua! El faraó plora llàgrimes de sang. La desgràcia que caigut sobre Egipte. Mare, què passa? No és res. Marxem d'aquí. Han enverinat el nostre sobirà, el teu pare, Teti. Enverinat? Escolta, Rauser, que no és... No, la seva vida no està en perill, però demà encara no s'haurà refet. Em fa por que no pugui passar les proves sagrades. Segur que això és el que volia el culpable. Tens raó, Papir. Si fracassa, els sacerdots de Memfis consideraran que Merenre no és digne de governar i tampoc la seva descendència. La Teti no podrà accedir al tron. Sí, el culpable vol el poder. Però qui? Qui ha enverinat el meu pare? En Xapsesca. Ja havia traït el faraó. Estic segur que ha estat ell. Potser sí, però no es pot acusar ningú sense proves, Papir. Disculpa'm que vingui a trobar el repòs del senyor de les dues terres, princesa Teti. Oh, vaja, qui del llop parla? Els sacerdots de Memfis pateixen per la salut del gran rei. El poble està desemparat. Demà es trobarà millor, però ara necessita descansar. És que aquesta còlera de la sorra i el cel i les llàgrimes de sang de l'estàtua. Els sacerdots hi veuen un mal presagi per les cerimònies de l'Epset i, a més, el malestar del... El malestar? Quin malestar? És un enverinament, Xapsesca. Un enverinament? Per tots els déus. Qui? Qui ha gosat cometre un sacrilegi com aquest? Jo crec que és algú d'aquest campament i potser fins i tot és en aquesta tenda. Què insinues, tu, eh? Calvari és l'arma dels traïdors. Que hi hagi pau a la tenda del faraó. Mantinguem la calma, Papir. És la millor manera de desenmascarar el culpable. Són unes paraules molt sàvies, noble Rauser. Els sacerdots pregaran perquè el faraó es recuperi ràpidament. Demà, el senyor de les dues terres haurà de recórrer tres vegades el perímetre sagrat traçat pels sacerdots al peu de la piràmide. Si per desgràcia no pot passar la prova, em veuré obligat a retirar-li el poder. El meu pare demostrarà que continua sent digne d'ocupar el tron d'Egipte. Tots ho desitgem, princesa Teti.
A veure, Papir, que el pescador ocupi el lloc del meu pare és impossible. La semblança és sorprenent. Tu mateixa ho has reconegut. Maquillat i vestit amb els guarniments del faraó enganyarà a tothom. I tu hi seràs per orientar-lo? No, no sortirà bé. No podem triar, Teti. Aquest home serà el faraó durant un dia. Hem de fer tot el que puguem per impedir que en Xapsesc arribi al tron. Els déus ho han volgut així. Els déus? Els déus? Escolta, Rauser, on són els déus? Ens han abandonat! No, Papir, tu has perdonat la vida al cocodril blanc i jo he vingut a mantenir la meva promesa d'ajuda i protecció. Sabec. Vols salvar el faraó, Papir? És clar que sí. Doncs vés a buscar l'herba de la vida. Només això pot salvar-me enrere del mal que el rosega. L'herba de la vida? Floreix al fons del Nil. Busca el cocodril blanc i segueix-lo. Ell et guiarà. Gràcies, gran déu cocodril. Ara ens hem de separar, Tita. Estàs segura que podràs convèncer el pescador perquè vingui amb tu? Ei, Papir, que dubtes de la reina de les lladres de Tebes? No pateixis, el portaré a sa cara abans de l'alba. Que els déus la protegeixin. I a nosaltres també. Anem, no podem perdre temps. Escolta, noia, que s'ha refet el nostre estimat sobirà Marenré. Ja us ho dirà ell mateix. Senyor faraó, vida, força, salut. El meu cor s'alegra de veure't resplendent en aquest gran dia d'Epset. El faraó t'agraeix aquest homenatge a Xapsesca, però encara hem de fer coses abans de les cerimònies. En Rauser ha trobat un antídot pel verí. Hem fracassat, sa merca. En Rauser no pot fer res contra la meva màgia. Ja t'ho he dit. Quan el sol es pongui darrere les dunes del desert, el faraó ja haurà deixat de ser el faraó. Els déus són amb nosaltres, Sanep. En Xapsesc no ha dubtat ni un moment. Gairebé m'ho he cregut jo mateixa. Faré tot el que podré per ajudar el teu pare, el senyor de les dues terres. Però la cama em fa tanta mal. Posa't d'aquest ungüent sobre la ferida. T'alleujarà el dolor. Desgraciadament, cap de les meves pocions no ha pogut vèncer la febre que tormenta en Marenré. En Papir i l'Imhotep portarà l'herba de la vida que curarà el meu pare. Bé, ja és aquí. Oh! Me n'hi vaig. Sort que el déu cocodril saber que ens protegeix. Què? Deixa'm respirar, que no sóc un cocodril i motet. Ja la tinc! Molt bé! Anem per la necròpoli de Memfis. En farem més via i arribarem al campament del faraó sense trobar el seguici. Arriba el faraó! La cama em fa mal. Aguanta, Sanep! Vés-te'n, Papir! Et faig perdre el temps! Au, vine! Ja gairebé hi som! No! Ja no puc més! Oh, què és? Papir! Oh, auxili! Ja vingui, Imhotep!
Vés-te'n, Papir! No em podràs treure d'aquí! Set! Aviat regnaràs! On som? Probablement dins d'una antiga mastaba. Una tomba subterrània. No podem escalar. La roca es desfà. Aquí hi ha una altra sala. Però cap sortida. Estem empresonats en aquesta tomba. Intentem tombar aquesta llosa. Que estrany. D'on ve aquesta sorra? Oh! Què és això? Un mecanisme. En empènyer la llosa hem posat en marxa un mecanisme. Oh! Hem de sortir d'aquí, de pressa! No hi ha sortida. Aquest sarcòfag vol dir que som en una cambra funerària. I aquestes urnes, n'hi ha centenars, són ibis momificats. No ens podem enfilar fins allà dalt. Però hem de trobar una manera de sortir d'aquí, i de pressa. Ostres! Per tots els déus d'Egipte! Aquesta tomba és la de l'Imhotep, l'arquitecte, el més gran! Sí! El llegendari Imhotep! Mort fa més de 15 segles! Hem descobert la seva tomba! Doncs potser tindràs la satisfacció de quedar-te cobert de sorra amb el teu ídol. Quina sort que tens! Merenre, en aquest dia sagrat de l'Epset, demostra al teu poble que encara ets digne de governar el regne de les dues terres. Oh, la cama em fa mal. Déus d'Egipte, ajudeu-me. Ho aconseguiràs, Senep, n'estic segura. Escolta això, Papir. Quan la resplendor del sol il·luminarà els ulls tancats per sempre d'Imhotep, llavors la seva ànima brillarà un altre cop sobre Egipte. I què? Què et penses, que ressuscitarà i ens ensenyarà la sortida? Aquesta fórmula màgica té un sentit. L'hem de trobar. A més, no hi tenim res a perdre. Tens raó. Quan la resplendor del sol il·luminarà els ulls tancats per sempre, Imhotep... Des de fa 1.500 anys, el meu cor momificat espera els rajos de Ra, el teu sol per renéixer l'eternitat. Us ho agraeixo. Imhotep, parla. Què vols? No et puc negar res. El faraó està en perill, Imhotep. El déu Dombos i uns sacerdots deslleials conspiren contra en Merenre. Això mai! Uns sacerdots deslleials no regnaran mai sobre Egipte. Que la còlera dels ibis sagrats caigui damunt dels enemics del faraó. Què passa ara? Què hem desencadenat? Oh. Vigila! La volta s'enfonsa! Sortim d'aquí, Imhotep! Se'ns acaba el temps! Jo, un humil representant dels sacerdots de les ciutats del nord, presento el nostre gran sobirà... Aixeca't, servidor dels déus! T'estàs prosternant davant d'un impostor. Aquest home no és el faraó. Les teves paraules no són dignes d'un summe sacerdot de Memphis, Xepsesca. Doncs que recorri tres vegades el perímetre sagrat traçat al peu de la piràmide. Passaré aquesta prova i demostraré a tothom que els déus em consideren digne de regnar sobre les dues terres. Ah.
pots aconseguir. Ho has d'aconseguir. Perdona'm, princesa. No puc més. He fracassat. No t'has de retreure res. Has fet tot el que... Els déus m'han designat perquè desemmascari l'impostor i m'encarregui del destí del reialme. Jo, Xapsesca, em proclamo el nou senyor del reialme de les dues terres. Perdés, què és aquest prodigi? Són els ibis sagrats. Finalment els déus responen als nostres pregs. Agafa l'arc d'or, pare, i amb les quatre fletxes sagrades pren possessió dels quatre punts cardinals del reialme. Cinquena fletxa assenyalarà el traïdor. Oh! Perdona'm, gran rei. No mereixo la teva ira. Ha estat aquest home, un servidor de Set, que m'ha embruixat. Oh, Set, senyor Dombos, que s'acompleixi la teva voluntat. Que la teva còlera caigui damunt dels teus enemics. Has superat les proves de l'Epset, per enrere, però el teu regnat s'acabarà avui! No t'ho permetré, servidor de Set. No em pots aturar, no hi pots fer res! Gràcies, Imhotep. El meu pare, el faraó, no sap com agrair-te el que has fet per ell i pel reialme. Ha estat un honor immens. Pocs homes poden dir que han estat faraons durant un dia. I, a més, sense la vostra ajuda... N'estàs segur que no vols venir a Tebes amb nosaltres? I què hi faria? Els fastos del palau, la ciutat, la gentada... Tot això no fa per mi. Estic millor a la meva illa. Però a Tebes no t'hi faltaria res? I què hi tindria que no tingui aquí? El Nil és generós i els aiguamolls em donen tot el que necessito per viure. T'entenc també. Jo mateix, si pogués. Ai, qui t'impedeix? És que jo, de tant en tant, he de salvar una princesa. Què és això? Ah, és que ara tinc un altre amic. Vigila que tot em vagi bé.